Rentar-se les mans és la millor manera de prevenir la propagació de gèrmens i malalties. Les mans brutes són portadores de gèrmens que poden implicar la malaltia en una persona o la propagació d'aquesta en altres persones. Els bacteris, virus, paràsits, fongs i diversos components químics poden entrar directament al nostre cos quan ens toquem la cara, els ulls, el nas o la boca. O bé poden entrar-hi indirectament al tocar una superfície bruta. Per rentar-te les mans correctament, ens les hem de fregar bé amb aigua i sabó. Assegura't de fer abundant espuma entre els dits, les mans i sota les ungles. Si és possible, fes servir un raspall petit per tal de rentar-te bé les ungles. Raspalla't les ungles entre 20 i 40 segons abans d'esbandir-les. Si estàs utilitzant un lavabo públic, eixuga't bé les mans amb els tovallons de paper o amb el secador de mans. Pots utilitzar els tovallons de paper per tal de tancar l'aixeta i obrir la porta al sortir del lavabo. Procura mantenir les tovalloles de casa seques, netes i canviar-les regularment. Les mans s'han de rentar regularment, especialment després de manipular menjar cru, quan t'has fet un tall o una ferida, quan les mans estan visiblement brutes, després d'utilitzar el transport públic, després de tocar les escombraries, abans i després de menjar, després de canviar els penyals o netejar un nen després que hagi anat al lavabo, després d'anar al lavabo, després de tocar animals, després d'esternudar o tossir, a l'arribar a casa, després d'haver cuidat algú malalt. Si no tens accés a un bany o una pica a casa teva, també et pots rentar les mans amb aigua i sabó utilitzant un cubell. Mantenir les mans netes amb aigua i sabó constitueix la primera defensa contra la propagació de moltes malalties, des d'un refredat o gastroenteritis fins a malalties més greus com la meningitis, grip o hepatitis. Mantinguem les mans netes per tal d'estar sans.